D'acord, doncs, encaixes molt bé aquí, busquem persones amb molta experiència i bon currículum. Ja et direm alguna cosa, però vaja, quasi segur que t'incorpores dilluns amb nosaltres, si vols afegir alguna cosa. No, moltes gràcies. Bueno, sí, li volia dir que tinc un problema de salut mental. No ho he posat al currículum perquè crec que no és rellevant, però... D'acord, t'agraeixo la sinceritat, ja trucarem. D'acord, gràcies. Que passi el següent candidat, sisplau.